Un cementiri de Barcelona acull les restes de més de 700 soldats morts a Cuba i Filipines durant el desastre del 1898. Aquesta història va passar aquí. Som al cementiri de les Corts, davant del Panteó dels Soldats d'Ultramar, que va ser inaugurat per acollir les despulles de la vora 730 soldats que van morir en la guerra de Cuba i Filipines. És un monument cripta que va realitzar l'arquitecte Pere Falqués i Urpí. Les obres van iniciar-se el 1897, però no va ser fins al cap de 7 anys, l'any 1904, que concretament el 31 d'octubre es va inaugurar enmig d'una gran expectació. Es va realitzar per homenatjar tots els soldats que van sortir del port de Barcelona a lluitar en el que es coneix com el desastre de Cuba i Filipines. Bé, Espanya volia mantenir les seves possessions colonials perquè eren molt fructíferes per la seva economia, igual com la resta de potències europees, però això va xocar amb els interessos dels Estats Units. En aquell moment, la presidència la tenia James Monroe i es va fer seva la doctrina d'Amèrica pels americans. Per tant, la presència d'una potència estrangera a la vora de les seves costes incomodava fins al punt que va oferir 300 milions de dòlars per comprar l'illa. L'Estat va declinar l'oferta, tot i saber que l'exèrcit americà era molt superior al seu, i és això el que va provocar que els Estats Units comencés una estratègia per posseir l'illa de Cuba. Davant d'aquella guerra de guerrilles, que va ser molt desgastant per l'exèrcit espanyol, van proposar establir diàleg, però en aquell moment ja no hi havia volta enrere, i els Estats Units va aprofitar l'explosió d'un vaixell, el Maine, per justificar l'entrada en guerra. Com a resposta, Espanya envia 200.000 homes a lluitar en una guerra que ja se sabia que allà estava perduda, i així va ser. Al cap de pocs dies, a les Filipines es va perdre d'una manera aplastant, i al cap de pocs dies, també a Cuba, la derrota espanyola va ser molt contundent. I això va obligar Espanya a signar un tractat de pau a París, on cedia els països de Puerto Rico i Filipines als Estats Units i reconeixia la independència de la illa de Cuba. A mesura que anava avançant el conflicte, anaven a haver-hi molts ferits, aquests eren retornats cap al port de Barcelona i molts d'ells no van superar les ferides de guerra i van morir als hospitals. En aquell moment se'ls enterraven en sepultures que podia tenir la família o que també disposaven per ser enterrats, i va ser al cap d'uns quants anys, el 1904, quan es construeix aquest panteó que es traslladen les despulles per reunir-los tots en un mateix punt. Cadascun d'aquests nínxols té una numeració que després això et porta amb unes làpides amb els noms, no? En relació al número, i en les petites làpides algun descendent o alguna persona interessada hi pot arribar a escriure alguna dedicatòria més a llapis. Actualment aquest panteó és un monument del cementiri, és un monument que molt poques vegades s'hi fa un acte, són més particulars els que venen pel seu propi peu a visitar aquesta sepultura, i sí que nosaltres des de Cementiris de Barcelona l'hem introduït a la ruta cultural del cementiri, també la destaquem en la ruta nocturna que organitzem al cementiri, per alguna manera donar-ho a conèixer i al mateix temps explicar un episodi de la història que ens l'ha marcat.